sinó la Núria Ribas. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Directora de la Biblioteca de Sentmenat. Molt fort, això, ja. No, home, sí, és fort, perquè no hem tingut ningú de Sentmenat i ens emociona moltíssim que la secció d'Aquí som de llibres, doncs avui, la governi Sentmenat. Podeu trobar aquests llibres. N'hi ha algun que està en préstec, senyal que escolta, que estan demanats. Sí, hem recuperat algun també de la BCT de Terrassa. Molt bé. Perquè... Us l'han deixat, no? Sí, a veure, els llibres estan a l'abast dels lectors i les lectores i si s'agafa un bon senyal, evidentment. Fantàstic. Doncs va, comencem per la primera proposta. Sí, a veure, la primera és Una lectora poc corrent, de l'Alan Bennett. La protagonista és la reina d'Anglaterra i aleshores està fet, doncs, allò per riure, però molt de respecte, també, tot s'ha de dir. Amb ironia anglesa, diguéssim, en aquell toc anglès? Sí. I és l'aproximació que fa la reina al món de la lectura i és prou entretingut. Passa molt bé, és una lectura que passa molt bé. Jo sempre destaco el gruix, O sigui, el gruix és com entra la lectura i aquest és petitet, No ens hem d'enrefiar, No ens hem d'enrefiar pel gruix dels llibres. Si t'enganxa, ja pot ser gruixut que trobes les hores. Això tens tota la raó, Sí, perquè tenim llibres força gruixuts que passen la mar de bé i potser millor que no, però d'altres no que és són el més cas, prims. No és el cas. Aquest és de fàcil. Molt bé. Per cert, a la Biblioteca de Sentmenat quants anys porteu? Porteu molts anys, no? A veure, a la Biblioteca Sentmenat té biblioteca des de l'any 71. I nosaltres, com a nou equipament, vam inaugurar l'any 2000. Però des de l'any 71 que Sentmenat té... Sí. Imagina, no havia nascut ni jo. Imagina't si fa anys. Ets jove. Gràcies. I bé, la veritat és que com a biblioteca municipal intentem donar tants serveis com pugui donar una gran biblioteca com la Central de Terrassa, és a dir que tot i ser per una població de 8.000 i escaig habitants intentem abarcar i oferir els mateixos serveis que una biblioteca gran. Tant sigui gent gran, gent petita, gent mitjana, les biblioteques... Portes obertes a tothom. Molt bé. Seguim, va, més propostes. Al final del joc, la Gemma Lienas. La Gemma Lienas vam tenir la sort de tenir-la a la biblioteca i fer tertúlia amb ella sobre aquest llibre. El protagonista és l'Adrià, és un nen, i aleshores la visió que té l'Adrià dels seus pares que s'estan separant. És una visió, clar, és el punt de vista d'un nen, d'una situació que no entén, que li va gran, i també és curiós. També passa molt bé, tot i ser la qüestió que és la separació. El que veureu segurament en fotografies, les portades de llibres, amb altres edicions o amb edicions de butxaca, que això també es té en compte, no? A vegades llibres que són més costosos de portar fan aquella edició de butxaca perquè sigui més còmode pel lector, Sí, però potser la lectura és més agradable amb... L'original, diguéssim, Sí, exacte. Clar que sí. Ens hem d'emportar el totxo, que no passa res. Vinga. El proper és a la Gisela Pou, que em sembla que l'heu tingut per aquí, Sí, ens va agradar molt, a més, aquest llibre, sí. La Gisela també va venir a la nostra tertúlia. Aquesta lectura és molt visual, ens va agradar molt, no costa gens de llegir. Passa molt bé. Ella, clar, ha escrit guions per telenovel·les de TV3 i aleshores es nota... Es nota l'experiència, Sí, però és un argument que també és de fàcil lectura. Més relacionat amb les vinyes... Sí, i amb el món del cava, que és un món que dona per una novel·la. No, clar, tenim al cap tots aquella sèrie Nissaga de poder i després Nissaga l'herència, que va continuar i on hi havia la mateixa Gisela de guionista i que em fa pensar en allò, no? Però és una altra trama similar, però que realment t'enganxa moltíssim. La protagonista és l'Aurora, una dona molt poderosa, però que té, evidentment, febleses humanes com tenim tots. Sí. Recomanable, totalment. Què més? Tenim Días del Arenal, Soledad Puertolas. A veure, ara ja canviem una miqueta. El protagonista és un senyor ja d'uns 70 anys, de Madrid, que, bé, doncs, amb l'excusa de tirar enrere la seva vida quan coneix a una jove
I bé, i es trenca una mica amb el nostre entorn habitual, perquè l'acció passa a Madrid, però també és de fàcil lectura, aprens història, molt recomanable i que també és bo canviar, no? Amb una història d'amor entremig, eh? A l'amor sempre. Està present, sí, sí. Això és com el cinema, eh? Sempre hi ha, a la que veig un protagonista i una noia, dius, ja està, història d'amor, ja està, ja hi som. El món de les emocions, no? Dona molt de sí. Sí, és veritat, és veritat. Som persones. I tant. Què més? Petons de diumenge, continuem amb la història. Però aquest ja més a casa nostra. Protagonista una dona, la Valèria, que viu al temps de la postguerra i tot el que ara diu petons de diumenge, el títol ho diu tot. Només es podien donar petons el diumenge i en compte que no duressin gaire. Aleshores, clar, tot això ara ens queda com molt estrany, però els nostres pares, les nostres mares van viure tot això. A més, existien uns carrers molt estrets, molt petits, que servien per això, perquè les parelles anaven allà i es feien petons. I, de fet, alguns carrers porten el nom del carrer dels petons o... Sí, sí, es veu, eh? Jo no ho sé, a mi m'ho han comentat, jo no ho sé. Per sort. Què més, què més? Molt bé. També tenim, ara aquest cop ens anem a Lisboa, amb l'Antonio Tabucchi, a Firma Pereira, que de fet tenim el Marcelo Mastroianni va portar aquesta pel·lícula al cinema, vull dir que és molt bé. El protagonista és un senyor, un periodista. Aquí tenim el Marcelo Mastroianni. En aquesta portada i en aquest llibre també insisteixo de butxaca, el que estem veient ara mateix. També gràcies a la relació d'una parella més jove deixa s'obre el món, viu ancorat amb una realitat molt concreta i molt limitada i gràcies a unes relacions ell s'obre i canvia i fa un trencament en la seva vida. I aquí què és millor, la pel·lícula o el llibre? És la pregunta aquesta sempre, típica. No li pots fer aquesta pregunta a una bibliotecària. La bibliotecària per això, com que no he tingut mai l'oportunitat, dic, calla tu que li farem a la setmanat. A veure, com una bona lectura. És un acte individual i que cadascú es munta la història a la seva manera. Però clar, a vegades passa que l'adaptació està molt ben feta, a la pel·lícula, em refereixo, i el llibre queda com allò en segon terme. I és un altre art i, a veure, jo abogo per l'art cinematogràfic, només faltaria. Sí que no em mulles, defenses les dues. Oh, i tant. Clar, no, molt bé, està molt bé. Va, què més, Núria? Doncs les últimes 24 hores en la vida d'una dona, Stefan Zweig. Sí, també és de fàcil lectura, tampoc no és gaire gruixut. Veus com has vingut a la meva teoria, Protagonista, una dona que viu malament tota la seva vida per una relació esporàdica que té, però que al final de la seva vida té l'oportunitat d'explicar-la i es treu, sí, i li explica a una persona jove que també li fa veure les coses d'una altra manera. I ja no podem explicar més. No, és que sempre passa, quedes allò amb l'intriga, i jo dic, què més? I em diu, no, és que no puc explicar més. Noi, Setmanat també tallen el rotllo aquí. Molt bé. No, perquè vingueu a buscar-les. Escolta, on podem trobar la biblioteca un cop anem a Setmanat? És molt fàcil. Nosaltres, la nostra biblioteca forma part del conjunt arquitectònic de l'antiga rectoria. Estem davant per davant de l'església i bé, és molt fàcil. Tenim el campanar romànic al costat, és a dir, de lluny, on vegis el campanar, allà està la biblioteca. I activitats que tingueu ara d'aquí molt poquet, alguna que em vulguis anunciar? No parem. De fet, hem d'agrair que hagis vingut aquí. Hem d'agrair moltíssim a la Maria Gental també, que us ha forçat a venir. No. A veure, dilluns mateix la Lali Rimbles, una metgessa de Sentmenat, que ens oferirà la conferència sobre el càncer, que és el tema de la marató d'aquest any. És a dir, dimarts, la secció infantil fa l'hora del conte amb la nostra fada Orfila. Nosaltres som la Biblioteca Frederic Alfonso i Orfila. Llavors tenim la nostra fada Orfila, que visita molt sovint la sala infantil de la biblioteca i aleshores dimarts toca fada Orfila. Dimecres, que no
perdi. És dilluns 10, dimecres 11, el dia 12... Confon el pont i tot plegat, No, és que tenim tantes activitats i ara em sap greu. Em surt l'activitat del dia 13, que ve una fotògrafa, l'Aurora, que ens mostrarà un audiovisual sobre la seva feina, és a dir, un altre art. Molt bé. I el dia 13, ara em sap molt de greu, perdó, ja me'n recordo. Digues, Núria, digues. Ve el coordinador de la Creu Roja i oferir-nos una conferència sobre el procés de dol, des del punt de vista ja no només de la pèrdua d'algú estimat, sinó de la separació, és a dir, com superar i viure aquest procés de dol. I aleshores ens ho durà a terme el coordinador de la Creu Roja de Sentmenat. Em sabia molt de greu, però... Doncs t'agraïm moltíssim aquest esforç que has fet ara mateix, perquè, escolta, increïble. La setmana que ve, tot això, la setmana que ve, dilluns, dimarts, dimecres i dijous. Teniu moltíssimes activitats que nosaltres celebrem i que us convidem a tots a que aneu a Sentmenat i que descobriu aquesta biblioteca tan xula i que res, que nosaltres també ens desplaçarem un dia, per què no, a veure-la. Núria, un plaer, moltíssimes gràcies per venir. Fem una pausa, de seguida tornem al Som Aquí, parlant del Barça, no sé, els bibliotecaris sou de Barça o sou de llibre? No, Barça també, no? De futbol o Barça? Barça. A mi no m'agrada el futbol, però soc del Barça. Doncs parlarem del Barça i també parlarem una miqueta del Madrid.